visuali.
castanyera. La castanyera és una senyora molt amable, simpàtica, riallera, que cuida molt bé dels petits, cuida molt bé dels clients que li van a comprar castanyes. I sempre les ven amb una paperina de diari i a dins hi fica les castanyes. Llavors, jo me'n recordo que de petita, i sé que en molts col·les també ho feien, era típic el dia 31 d'octubre, o sigui, el dia 31, doncs uns dies abans, fer com una gincana amb diferents activitats on podies gaudir doncs, amb el col·le en si. I aquell dia no hi havia classe. I després, quan s'acabava tot, hi havia una persona, en el meu cas, era el director de l'escola, que feia de castanyera i llavors es posava allà a fer castanyes per tot el col·le i les repartia amb una paperina de diari. Llavors, és un record que tinc marcat des de petita. Llavors, òbviament, no podia faltar les castanyes. Que per cert, no us mentiré, quan les estava col·locant en aquest plat per ensenyar-les, que com podeu veure no estan fetes, o sigui, són crudes. Que aquest també és un trauma que tinc des de petita, perquè diria que quan anava a sisè de primària hi havia cucs blancs a les castanyes i des d'aquell moment he de reconèixer que les castanyes estan boníssimes i sempre m'han agradat, però des d'aquell moment ha sigut un trauma. Llavors jo estava tan tranquil·la posant les castanyes aquí al bol aquest de plàstic per ensenyar-los aquí ben maques a tots vosaltres i tal qual, i de sobte m'he trobat un cuc blanc i la veritat és que ha sigut una mica... Òbviament no passava res perquè era un pobre animal, però clar, no m'ho esperava i era com, vale, i ara què faig? O sigui, perquè jo no tinc molta fòbia, no fòbia, però em fan molta cosa als insectes i aquesta classe d'animals petits. Llavors, ha sigut una mica catàstrofe, però
sé per què començar. Doncs res. Aquí vaig. Crec que provaré Vale, com podeu veure, és un ull de xocolata. Diria que tot de xocolata, però per dins té alguna cosa i no sé. Ara ho descobriré. I té com aquí també algo rojat, que diria que és com polvo de maduixa o no ho sé. No tinc ni idea. Aviam, què tal? Déu meu, està boníssim. Té com... Efectivament, això és maduixa. És com un bizcocho. Vale, no sé ni per què he dit així. És com un bizcocho de maduixa. Déu meu, està boníssim. I el pitjor és que jo estic a dieta. Però bueno, no passa res, un dia és un dia. I a sobre estic gravant aquest vídeo per la nit, llavors mentre la nit no és gaire aconsellable, per no dir-ho, per no dir que no ho és gens. Però bueno, un dia és un dia, no passarà. No sé si fer-li una altra mossegada a aquest panellet, o per ser panellet és com una espècie de pastes petites. Òbviament ja ho podeu veure aquí, però igualment segurament us hauré deixat alguna imatge quan ho explicava abans, així més o menys us feu la idea. Pels que no sou d'aquí de
castanyes